Bàsicament, la filosofia que inspira aquestes ordenances fiscals i taxes i preus públics serà bàsicament de congelació. Entenem que en aquest context de crisi, també potser perquè la situació de l'Ajuntament és sòlida, no hem de fer pressió en els nostres veïns i ciutadans. Nosaltres incluïm una certa ajut en la situació de mortis causa precisament perquè havíem detectat una situació que podia semblar injusta, el fet que la gent gran canviava de domicili i passava a una residència, formalment perdia la condició, el seu habitatge, perdia la condició de la darrera residència. I per tant aquí hem fet un petit canvi per afavorir, per tant, que el cost del 95% de benefici que s'emporta la gent, els familiars, etc., no es veiessin perjudicats en aquesta bonificació.